Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui t'explicaré un conte que ens arriba d'un lloc on el sol escalfa fort, on hi ha uns arbres que es diuen baobabs i que són tan alts com torres, i on els animals viuen lliures entre sabanes i boscos. Aquest lloc és l'Àfrica. Allà fa molts anys que els avis i les àvies expliquen històries a la vora del foc, sota un cel ple d'estrelles. Històries per aprendre, per somiar i per créixer amb el cor ben obert. La protagonista d'aquest conte és una tortuga molt petita, però molt valenta. Es diu Subira, un nom molt especial, perquè vol dir paciència, en una llengua africana que es diu Swahili. Aquest és un nom que li escau molt bé a la nostra protagonista d'avui, perquè la Subira sap esperar, sap confiar i sap trobar solucions sense córrer. I és que el conte d'avui ens ensenyarà que de vegades la persona més forta no és la que té més músculs ni la que fa més soroll, sinó la que sap esperar el seu moment. Ara estira't bé, posa el cap al coixí i deixa que la història t'acompanyi. Enmig de la gran sabana africana, on el vent bufa entre l'herba alta i les zebres corren com l'aigua dels rius, hi vivia una tortuga que es deia Subira. Subira no era ràpida ni cridanera, però tenia una mirada tranquil·la i un cor molt valent. Un dia, la Subira va sortir a fer un passeig. Anava amb el seu pas lent però decidit, quan de sobte va trepitjar unes fulles seques que hi havia al camí. I ho va fer amb tanta mala sort que no va veure que sota les fulles hi havia un forat molt profund, fosc i humit. La Subira va caure al forat i quan es va refer de l'ensurt va veure que havia quedat atrapada dins d'aquella mena de pou, tota sola. Mirava cap amunt, però les parets del pou eren altes i relliscoses. Ho va intentar tot. Enfilar-se amb les potes, fer servir la closca per gratar, va provar a escalar per les parets, va cridar per veure si algú la sentia i la venia a ajudar. Però res. I així van anar passant els dies. La tortuga seguia dins d'aquell forat fosc i ningú no venia. Però la Subira, tot i estar una mica trista, no va perdre mai l'esperança. Tenia una cosa que sempre l'ajudava, la paciència. Un bon dia, de sobte la Subira va sentir un soroll que la va despertar de la seva migdiada. I quan va obrir els ulls, va veure que un altre animal havia caigut al mateix forat que ella. Tenia companyia per fi, però no semblava una companyia gaire amigable. De fet, l'animal que havia caigut al pou era ni més ni menys que un lleopard. Elegant, fort, ràpid, però estava molt enfadat. «Què és aquest lloc?», va cridar el lleopard sacsejant-se la pols. La Subira el va mirar tranquil·lament i li va dir «Benvingut a casa meva». El lleopard es va quedar ben sorprès. «Això és la teva casa?» «Sí, jo visc aquí. És còmode, és fresc i ningú no em molesta». El lleopard va mirar al seu voltant. Tot era humit, estret, fosc. No li agradava gens ni mica. «No vull quedar-me aquí», va dir, impacient. «Doncs surt», li va respondre la Subira tota tranquil·la. «Com vols que surti? Les parets són massa llises!» La Subira es va encongir d'espatlles. «Jo no tinc problema, jo m'hi quedo.
però si tu no pots sortir, potser no ets tan fort com diuen. El lleopard va bufar. S'estava enfadant i molt. Què dius? Jo sóc el més fort de tota la sabana. No em sembla que puguis sortir, va dir la sobira fent veure que badallava. El lleopard es va posar vermell de ràbia. Com s'atrevia una tortuga petita i lenta a burlar-se d'ell? Jo et demostraré que puc sortir, i tant que puc, va dir. I sense pensar-s'ho més, va agafar la sobira amb la boca, la va alçar ben amunt i la va llançar fora del pou. La sobira va volar per l'aire com una fulla empesa pel vent i va aterrar suaument sobre l'herba, fora del forat. Quan es va refer una mica, es va girar i va mirar cap avall. El lleopard, al fons del pou, la mirava tot desconcertat. La sobira, amb un somriure, li va dir: «Gràcies per ajudar-me. Ha estat un plaer viure a casa teva». I amb pas lent i decidit va marxar per entre les herbes altes, deixant enrere el lleopard enrabiat i confús. I així, la sobira va demostrar que de vegades no cal córrer ni rugir. Només cal pensar amb el cap fred i confiar en un mateix. Perquè fins i tot una tortuga pot sortir d'un pou si sap com fer-ho. Ja ho veus, ninot? La sobira no tenia força per escalar ni ales per volar, però sí una ment tranquil·la i molta paciència. Va saber esperar, observar i va trobar el moment perfecte per sortir del pou, sense empènyer, sense cridar, només amb enginy i sabidoria. Aquest conte ens recorda que tots tenim alguna cosa especial que ens pot ajudar i que quan sembla que estem atrapats, potser només cal mirar el problema amb uns altres ulls. I ara, ninot, deixa que el teu cos es calmi, com ho fa la sobira cada vegada que es recull dins la seva closca. Tanca els ulls. Imagina que tu ets la sobira. Ets una tortuga petita, tranquil·la i sàvia. Tens una closca forta i càlida que et protegeix de tot. Ara agafa aire pel nas, com si oloressis l'herba mullada després de la pluja. I ara deixa anar l'aire per la boca a poc, com si bufessis un grapat de fulles seques que hi ha pel camí. Torna a fer-ho, molt lentament. Ara, imagina que camines a pas de tortuga per la sabana. Ben a poc. Pot ploure, pot fer vent, però tu estàs tranquil, perquè dins la teva closca de tortuga tot és pau. Tot és silenci. Tot és benestar. Cada pas et fa sentir més segur i cada respiració et fa sentir més a prop de la son.
El teu cos es deixa anar. Els ulls es tanquen. Els braços descansen. I les cames també descansen. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Na nit, ninot.